maleta, barret, puro i maracas en mà, apareixia amb la mateixa gosadia que pujava als escenaris, creua les vies del tren i sense vergonya responia... Sisplau, vostè d'on ve? De Cuba. A Cardedeu hi havia anat sovint a actuar, però també a donar suport al projecte de televisió local que havia nascut feia només 3 anys abans, el primer envió de la televisió independent i en català. Hi he vingut, recomanat per el meu avi, i aquest paper és la sol·licitud per fer-me de la televisió de Cardedeu. Això era quan encara no feia ni 3 anys que havia començat la seva carrera en solitari als escenaris, però a un petit comitè li agradava regalar les seves anècdotes a Cuba. Le pasó todo un autobús por encima de la cabeza y la cabeza le explotó como una bomba. Y todos los sesitos así en las ventanas, en las persianas, los balcones. Chicos, nos dejó la calle llena de ideas. I amb tot, i encara avui, acabava dient... Amics de Cardedeu, amigues de Cardedeu, Ràdio Televisió de Cardedeu, me'n vaig, però tornaré.